fora del Club de Vela, perquè com ho fem amb el voluntariat, és gratuït, poden assistir. Els nens ens han ajudat a fer els primers estudis de bioindicadors a la platja llarga són nens de 6 a 13 anys, ¿vale? I bueno, requereix en aquests estudis requereix que es puguin fer a llarg termini, no? O sigui, que es puguin continuar. Aquí tenim uns exemples de bioindicadors, com seria el posidònia, com serien els líquens, el tomàquet de mar, els musclos, les tallarines, les galoines, tots tenen unes característiques determinades. Per exemple, les aus marines són molt bons indicadors perquè es mouen tant per la part marina com per la part terrestre, no? Sobretot per saber on hi ha menjar, on hi ha peixos, o si no hi ha suficients peixos pujant a la petroquímica, ¿vale? Són molt bons bioindicadors. Tenim l'abella, que l'he ficat aquí d'or, perquè és excepcional, es podria fer apicultura urbana i veure com es funciona. I després, doncs, a la platja, passejant per la platja, també pots veure restes d'ous de tauró o els dofins que han aparegut morts a la Mora, o el rorqual que va passejar des de Barcelona fins a les nostres platges, i bueno, les esponges marines, les tallarines, i aquí teniu la pàgina web de la Platja Llarga, on, bueno, primer volem agrair fins a aquest moment a tota la gent que ha participat d'una manera o d'una altra en aquesta plataforma, o simplement gent amiga de la Platja Llarga que li agraden les platges naturals i li agraden tal com són, o que les volen fins i tot renaturalitzar. I ara estem engegant una campanya de recollir 1 euro per persona per pagar 500 euros per presentar al·legacions al nou pla parcial 24, bueno, al pla de la Budellera, no sé si li canviaran el número, i també al voluntariat de Tortugues, que ja comença aquest estiu ja, on només s'ha de passejar per la Platja Llarga o les Waikikis, la Calafonda i Roca Plana i Calabecs, i apuntar a l'hora que surts a veure si hi ha petjades de tortuga, que són molt característiques. També es donen formacions gratuïtes per la gent que vol, i només s'han d'apuntar en un formulari que hi ha aquí a la pàgina web, aquí a formularis, i fins i tot un cop han fet la passejada poden escriure observacions. Pues ha passat la màquina de planar a la platja, de netejar la platja, o hem trobat un cormorà mort, no? O qualsevol observació és rebuda, i llavors també hi ha tot un dispositiu d'actuació. Per exemple, si arriba el cas que trobes petjades de tortuga o una tortuga o un dofí, truques al 112 i s'activa les entitats que treballen en conjunt, que porten tot el tema del voluntariat de tortugues, que són les que fan les formacions, i a veure si podem obrir ja estic acabant. Mira, aquí tenim els formularis, ¿vale? Apuntat al voluntariat de Tortuga, ara fica 2016 perquè és la campanya passada, però això només canviem i fiquem un 7, i després partes d'informe de vigilància. Això no cal res, no cal ni inscriure't al web, ¿vale? O sigui, tu vas aquí, he fet la passejada, sobretot es fan pel matí, de bon matí o per la nit, ¿vale? I apuntes aquí, pues, no sé, si només has fet mitja platja, si has fet la platja sencera, si només has fet Platja Llarga,
si hi ha gent que vol passejar en altres platges, s'ha de contactar amb l'entitat que es responsabilitza d'aquella altra platja. Vale? I bueno, el tram prospectat, es poden ficar comentaris i, bueno, i després també tenim, vaig intentar que els meus amics hackers, aquests webmasters i tal, fessin una pàgina web participativa. O sigui, jo no porto la pàgina web. Vale? És una pàgina que es fa entre la gent que s'apunta aquí, depenent del teu grau de complicitat, si vols escriure un article, l'escrius. Si només vols parlar amb el grup científic, doncs t'apuntes al grup de treball del grup científic. Si només vols el grup de treball d'educació ambiental, com l'Helena, doncs t'apuntes al grup d'educació ambiental. Si vols tot, tots. Però també hi ha un grup de treball de territori i un grup de treball de voluntariat. I que estan aquí. Després hi ha uns fòrums, també teniu un chat, teniu les xarxes socials i tot va quedant així com si fos... Hi ha informació sobre les tortugues, hi ha el documental del viatge alucinante de la tortuga marina, el documental de la platja llarga... Bueno, es va fer a poc, ja hem acabat. Bueno. Molt bé, teniu preguntes, sisplau? Molt bé, com feia. Jo, després de tants anys en aquesta lluita, no?, i que us heu especialitzat tant, la meva pregunta és com feu la valoració que feu, no?, d'avenços, de cap a on... Com considereu que heu de redirigir la lluita, on creieu que sí que realment es veuran els resultats, on creieu que la lluita s'estancarà una mica i serà més difícil... Bueno, la visió és que el litoral sempre està amenaçat. O sigui, ha d'haver una continuïtat, ha d'haver gent que s'organitzi en grups de treball i que hi hagi una continuïtat perquè és un espai que té molts serveis ecosistèmics que ens afavoreix a tothom, vale? Que proporciona moltes coses favorables per la salut, que tinguis diners o no tinguis diners, però sempre està amenaçat. Sempre està amenaçat per l'especulació, per l'urbanisme, la idea del milió de dòlars, i llavors és un treball continu que s'ha de fer des dels més petits, l'educació ambiental, als més grans, que tenen més capacitats de moviment en aquest cas, i és un endavant i continuar endavant. Vosaltres d'on sou? Nosaltres? De Barcelona. De Barcelona. Sí, jo no pregunto perquè desconec molt la situació. Abans m'han dit que vau aconseguir, vau fer una lluita en la qual tenia un avenç important, que vau aconseguir que no s'edifiqués a la platja llarga, una acció que fa uns anys que vau dur a terme. Però t'escoltava i clar, a mi em costa una mica saber, com que no conec la geografia d'aquesta zona que has descrit, em costa una mica ubicar-me, no? I entès la idea que teniu, em sembla molt interessant, però per això no pregunto, perquè estic com una mica ubicant-me, no?, en tot això. Aquells habitatges que volíem fer, dels que parles, pertanyien al PP24 de Budellera. Al retirar-los d'allà, els hi tenien de donar un altre espai i ho van passar a la Budellera. Vale? Però clar, de què serveix preservar el que diem una platja si darrere et fiquen 16.000 i 17.000 persones, que és més gran que el barri de Sant Pere, que és igual de gran que Torredembarra. Vale? O sigui, que a part dels recursos, o sigui, és una pressió massa gran que, no, que canviaria tot el concepte. I trobeu que hi ha suficient recolzament entre la població com per fer tirar endavant aquesta iniciativa que ara estàs plantejant tot aquest canvi? De la connectivitat? Sí. Jo crec que està verd i que, com deia el documental, és a llarg termini, perquè això són passes que s'han d'anar... O sigui, el de la connectivitat segur ho ficarem dins de les al·legacions.
¿vale? A los plans parcials que ens afectin a la zona costera. Va juntament amb el tema del paisatge i és un dels arguments que utilitzarem a banda d'uns altres. Bueno, és que en realitat és un ventall d'arguments que s'ha d'anar exposant en aquestes al·legacions, i aquest és un altre. Sí. Penseu que la bodeguera antigament es feia apicultura i es podria tornar a agafar l'apicultura, o es podria tornar a agafar tot el tema del garrofer, de les oliveres, i seria, bueno, i està molt proper a la Tarragona ciutat, no? O sigui, en realitat és com un gran parc, el parc que no té la ciutat, és com un gran parc on puc anar amb bici, caminar, fer excursions, unes vistes impressionants del litoral. Has parlat d'una cosa que ara que has dit apicultura, has parlat de la abella d'or, què vol dir això? No, vol dir que les abelles són bioindicadors per excel·lència, és com el superorganisme, com la fanerògama marina, que és un superorganisme que genera biodiversitat, doncs les abelles també. Sí, sí. On hi ha abelles normalment veus papallones, veus molta més biodiversitat. No, és que m'havia semblat que havies tret una imatge. I a mi ja, doncs, sí. Bueno, però em va fer gràcia, perquè sóc apicultora, a part. Sóc apicultora, m'agrada molt el tema, i llavors... Però sí, clar, són els que pol·linitzen, a part d'altres insectes, i indiquen, si són elles, indiquen que hi ha d'altres, també. I també per la formació de les llavors, no?, de les plantes, i que es pugui regenerar. ¿Alguna pregunta? ¿De tortugas o de educación? Bueno, si quieres yo te pregunto, pero ya me has contestado en casa. No, yo diría que estamos en una ciudad que tradicionalmente ya ha costado movilizarnos por las cosas y sobre todo tener una continuidad. Pero por eso es necesario que haya entidades que permanentemente estiguin visitant la gent. La plataforma, al llarg de la historia, ha tingut gran èxit, penso en les cadenes, la cadena que vam fer aquí a la ciutat, les cadenes que s'han fet a la llarga. 8 cadenes. Jo crec que podem estar molt orgullosos, perquè quan hi ha això se sumen moltes entitats, com ha dit la Noemí, entitats veïnals, entitats esportives, entitats excursionistes, i per suposat les dues ciutats amb la natura. El que es tracta en aquest moment és que amb els diferents plans, amb el pont que s'ha aprovat, estem en un pas que es pot allunyar la natura, que ara encara conservem a prop, allunyar-la de la ciutat. I jo penso que amb això, si li expliques a la gent, si fas difusió del que és i l'importància dels cuidadors biològics, perquè quan tens bosses de natura, la probabilitat que aquestes bosses de natura caiguin per la pressió o de l'home o malalties, o és molt gran. En quan jo explico això a la gent hi participa. Expliqueu-lo a Barcelona. Sí, sí, tant. Molt bé. Tanco? Sí, sí, molt bé. Moltes gràcies. Gràcies.